Encetem la 26a edició de les Jornades Gastronòmiques del Calamar a Arenys de Mar, el Calamarenys. Aquest calamarenys es durà a terme durant tot el mes d'octubre i podreu gaudir diferents propostes gastronòmiques que ofereixen els restaurants. Enguany hi trobareu diferents activitats, totes relacionades amb el mar i la pesca, com ara visites guiades pel port i per la vila, també sortides amb golondrina i acompanyaments musicals, descobertes de natura que faran d'aquesta experiència un autèntic plaer i un bon moment per viure. Us animem a participar de les jornades i de gaudir de l'experiència, sobretot de tastar els plats que han preparat els restaurants d'Arenys, amb el calamar de potera com a element principal o l'acompanyament d'aquests plats sempre relacionats amb productes de proximitat i de qualitat pescats en el port d'Arenys de Mar. Tota la informació la trobareu en el web de l'Ajuntament d'Arenys de Mar o també del turisme. Benvinguts al Calamarenys, benvingudes a Arenys de Mar.